Bon dia. Avui és 4 de febrer. D'aquí 3 dies és el meu compleanys, per si algú vol tenir un detall, doncs ja ho sap. Estem camí del castell de Borriac, des d'Argentona. Aquí tenim una font que no raja gaire, però raja una mica, que és la font del camí, com diu allà. A l'entorn és el típic de la serralada de Marina. Com avui porto una altra càmera, que és la Paula, i ara farà una vista panoràmica, mentre us vaig comentant, perquè vegueu la frondositat d'aquest indret, que està ple de lligabosc, que està ofegant una alzina, aquí està ple de lligabosc, i hi ha tot l'entorn ple d'alzina, que és la vegetació que es troben aquí habitualment. Se sent una serra que està tallant troncs. I anem a continuar el camí. Vale, Paula? Bueno, espero que se m'escolti. Això és una alzina surera, amb llatí Quercus suber, típic de la serralada de Marina. Aquest arbre és molt adequat per aquesta serra, que hi ha molts incendis, perquè no es crema. La protecció del suro fa que rebroti sempre. I el sotabosc és l'heura, que en llatí és Hedera Elis. Ja podem seguir. Vols dir que podràs pujar per això? Sí. És molt dret, I aquestes bambes és el menys inadequat per venir a la muntanya. Són de plàstic i planes. Això se'n diuen uns tenis. ¿Estás haciendo un vídeo? Sí. A ver. Mira, bueno, Va, que ja estàs a punt. T'has d'ajupir? És a poc que aquestes sabates ja saps que són de tenis. Sí. Segons diu en aquest lletraret, aquesta aigua, si es recull amb una ampolla, es decanta, queda un petit solatge de sals de ferro i, a més, és una mica picant, per tant té molt d'anhídrid carbònic. És curiosa i posa que és adient per la clorosis, anèmia, enfermedades del bazo, hígado, riñones, estados palúdicos... Bueno, hi ha una llista inacabable d'enfermedats, o sigui que això és boníssim, és com un medicament, quasi. Estem a la Font del Ferro, restaurada per al grup de les Fonts, en memòria de Josep Maria Cabrié Pespell, i hi ha un got aquí que es pot agafar i es pot veure. Aquí està la font, i fins i tot té l'analítica aquí, que es pot veure que té garanties sanitàries. Aquí la secretària, que és experta en aigües, ens podrà dir
la seva opinió. L'altra està més bona. I ja està? Però que et deixa regust d'algun tipus a la boca? Sí, no sé, sí. Com afruitat, oi? No Terciopelat. ben bé, no ben bé. Comparat amb l'altra, que la L'altra trobes estava més fresca, més dura? No, més fresca, més natural, més com... La deixem córrer, aquesta. Sí, Bueno. Però l'entorn, què et sembla? molt maco. Molt maco, super ben cuidat, És molt bonic, això, eh? molt maco. Estem al castell de Borriac. El primer que s'ha de dir d'un castell és que hi ha dos parts, el recinte Sobirà i el recinte Jussà. El recinte Sobirà és la part de dalt, que ara hi pujarem, on hi havia el castell de defensa, la guàrdia i la casa del senyor feudal, el duc, el comte, en fi, el senyor que dominava tota la comarca. Ja cap aquí, la part de baix, hi havia els dipòsits de l'aigua, on es recollia l'aigua del castell de diferents maneres, i en aquí, si em segueix la càmera, ara està arreglat, però això era una gran sitja, dipòsit per recollir l'aigua. Això està remodelat, però aquí estava l'original. Aquesta porteta, si la poguéssim obrir, veuríem que és com un pou on hi cabia tota l'aigua per beure. Més avall ja hi havia les quadres, les cases on vivia el servei, i ja era la part Jussà, el recinte Jussà. Aquí es veuen, avui és un dia de molt poca vista, a aquestes hores, perquè és molt d'hora, i hi ha boira baixa. Suposo que quan el dia pugi ja es anirà despejant i ja ho veurem tot, no? Aquí baix hi ha Argentona, ara es enfoca, i aquí el turó de l'Infern. El turó de l'Infern, per què se li diu el turó de l'Infern? Perquè el senyor volia sempre fer saber a tothom que era el senyor, qui manava i qui imposava la justícia, la seva justícia. I llavors per això feien un castell molt aparent, que a vegades ni siquiera hi vivia, però era el seu castell perquè tothom sapigués que era d'ell i dominava tot. I després, el que feia una malifeta, el juzgava i moltes vegades se'l condemnava a la forca, a morir penjat. I en aquest turó, que es veu aquí, que s'ha quedat com el turó de l'Infern, que ja pertany a Cabrera, es conta que aquí hi havia unes forques clavades i sempre hi havia algun tipus penjant d'allà, anant-se podrint a la vista de tothom per servir d'exemple. Aquí estem a la torre de l'homenatge, on es veuen les espilleres, per on disparaven en cas de tenir-se que defensar. Aquesta torre fa 15 metres d'alt, per 5 de diàmetre, i té un gruix de quasi 2 metres. O sigui que això per perforar-ho a canonades tenien que disparar bastant, perquè si no, no ho acabaven de rebentar. Estem a la torre de l'homenatge. Es deia a la torre de l'homenatge, però no deixa de ser una torre de defensa amb les espilleres per vigilar si pujava a l'enemic o no. De fet, eren molt aparents aquestes torres perquè necessitaven ser grans perquè es vegi que el senyor era potent. Aquí hi havia un dipòsit, abans n'hem vist un altre, aquí n'hi havia un, ara aquest està refet, però originàriament havia sigut un. Aquí dalt també hi havia, just amb les dependències del senyor que vivia aquí, al costat
per allà, a la part aquella d'allà, hi havia la guàrdia, que era molt important pel senyor, perquè així feia valer la seva autoritat, i també hi havia a les cavalleries. Dèiem que era tan important a la guàrdia com els cavalls. Els cavalls no deixen de ser els cotxes d'avui dia i de la manera que es traslladava la gent i la guàrdia, i eren molt importants, de fet eren més importants quasi que els servents, i llavors estaven en un nivell superior, estaven a la part alta les cavalleries, i en canvi els servents estaven a la part que hem dit jussà, i aquí estem al recinte sobirà. Això era una ermita, una església que hi havia aquí també particular. Aquestes arcades és el que queda de l'església de Sant Vicenç. Aquest castell que es remunta als romans havia sigut una ermita i es deia Castell de Sant Miquel, i va ser cap al 1300 que ja es va posar Castell de Borriac, però era Castell de Sant Miquel. I com tots els enclavaments privilegiats, va ser poblat íber. Després els romans s'hi van instal·lar, però els romans, com que eren molt poderosos, no necessitaven vigilar els enemics, perquè consideraven que no en tenien i sempre ocupaven les planes, les terres millors. Però aquests indrets els feien servir, per exemple, per aprofitar les cisternes d'aigua que alimentaven la part de la vall. I també els romans, hi ha vestigis romans aquí. Després tot això, a l'edat mitjana, ja és l'esplendor d'aquests castells, que va ser quan Pere Joan Ferrer va ser el baró, i ell es feia dir comte del Maresme, i tenia totes les possessions des de gairebé Premià fins al final de Mataró, tota la muntanya, tot això era d'aquest senyor, d'aquí, del senyor que tenia el castell de Borriac, que era el Joan Pere Ferrer, que havia sigut, a més, escriptor, una persona culta i bastant honrada, dintre de lo salvatge que era l'edat mitjana, i sempre era una persona culta. Això era l'entrada a la Garjola, la presó. Els tenien com animals, si calia, si es portaven malament al seu criteri, doncs cap aquí dintre. Tot això es va arreglar, tot aquest recinte es va arreglar després que l'Ajuntament d'Argentona ho comprés a l'any 90 i va arribar a un acord amb l'autopista, la A19, que en aquell moment estava en ple auge, de que pagués les excavacions i la restauració primera ho van pagar l'autopista, la CESA. Amb lo de l'ermita, aquí hi havia acabada una creu, que es deia que s'havia penjat també un home per heretge, perquè per aquí està molt a prop d'una zona de bruixeria, i aquí també, si calia, es cremaven els heretges. Com aquí ara, si s'ha de fer una calçotada, doncs es fa. Doncs aquí també es feia això, es tocava aquest tema, aquí a l'ermita de Sant Vicenç.